Veiem este vídeos para tots aquests amics rata que tenim, s'emprenya un gordo en els grups, el seco, i després està el ratatat, que podríem dir-li. I la persona que tu li dius, «Ei, podries deixar-me algun dineret que no porte avui?» Se li fica la cara aixina, li pugen les castanyes, de baix, li pugen, un amic meu se li va pujar tant les castanyes que una castanya se va amagar darrere dels budells. El van operar i la castanya estava ahí, aixina, assustant cara, després d'un mes, i la castanya dia, jo no vull guixir, a veure si me toca pagar. I se va ficar en huelga de semen, dia la castanya. I aquesta persona que sempre porta un bitllet de 100, aixina quan se fan dos cervesetes, dos amics, i diu, «Xai, és que porta un bitllet gran, no paganes tu?» «Clar que portes un bitllet gran, mala sombra, per no pagar», tal. Una vegada vaig mirar el bitllet que duia i dic, «Xai, a veure, deixa'm aquest bitllet». Vaig pegar el bitllet i dic, «Això és falso, tu?» I em diu, «Sí, és una fotocòpia, l'original està en casa, per si el perd o per si li roben la cartera», diu. Mala sombra, malparit. És el mateix que quan esteu dos ven un partit de futbol o algo i diu, «Xai, no demanaré una pizza que m'entra fam, tu vols algo?» Diu, jo no tinc fam, ja menjar de casa, no tinc fam. Que no tens fam, malparit? Ja ho veig vindre en este ull que tinc així, ja estic pegant i tirant d'ull que la meitat de la pizza te la varà fotre tu, tat. I què varà fer quan arriba la pizza? Pues oferir-li, i li dius, «Xai, tens fam?» «Bueno, ara de veure't pot m'entrar fam, dona'm un trosset». Un trosset. Se la va fotre tota a la pizza, el mala sombra, tant? I ja quan te queden dos trossets, vas a menjar-te això, xai? Ai, clar que vaig a menjar-me, no demana una pizza per mi, clar que vaig a menjar-me la rei mala sombra. I aquesta persona tan rata que en una boda, quan tots estan ballant, ell està menjant encara. Està ahí en el pa, sucant dels plats del demés, fotent-se. Una vegada vindré un tallador d'estos de pernil professional per resopar i ell se va plantar davant. I hasta que no se va fotre tot el pernil i aquell anava a tirar ja l'os i diu, «No, dona'm a mi l'os», va agarrar l'os i el va repelar i l'os se'l van portar a casa per fer caldo. Estos amics rates que no saben lo que és pagar ni pagaran en sa punyetera vida, tat. Ve, a veure si us solteu les perretes alguna vegada, tat. Ve.